Petits avions de plomes m'escriuen sobre el paper blau del cel cartes que mai no podré llegir perquè pes massa. Un consell per una dona que comença a escriure, ara. Un consell: que no s'aturi, I a que no més, s'aturi d'escriure. i creus que ser reivindicativa és necessari o Cadascú ha d'escriure com li surt. quina és la teva inspiració? Viure un parell d'any més, Però per tot el que has escrit? a mi m'és igual. Jo escric i ja està. Quan te veus a damunt l'escenari amb aquestes obres de teatre que estan fent dels teus textos, què penses? M'ho sorprenc. Però t'agrada? Sí, Sí? sí, sí. I vols que n'hi hagi Sí, més? perquè és un altre llenguatge. Perquè quan escrivim o llegim són lletres damunt un paper que o jo no m'havia imaginat mai que ho pogués veure en imatges. I creus que és una manera també d'arribar a un públic que no te coneix? Sí, pot ser. Millor, no? No és igual.